Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta sessió extraordinària d'avui, 28 de juny de 2023, amb totes les regidores i regidors presents, senyora secretària, i seguint l'ordre de la convocatòria. El punt número 1, la proposta d'aprovació del règim de sessions de la corporació. Bé, en aquest cas el que establim és el que veníem fent una miqueta tots aquests darrers anys, que és un ple ordinari mensual, sense junta de govern, a excepció dels mesos de juliol, agost i desembre, que en cas que fes falta, doncs ja faríem algun ple extraordinari. El primer ple ordinari serà l'últim dilluns del mes de setembre, el dia 25, i l'hora queda establerta per tots els plens a les 7 del vespre. Si hi ha alguna qüestió, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Bé, el punt número 2, en aquest cas donem compte de la resolució d'alcaldia sobre nomenaments de tinent d'alcalde, resolució número 93-23 de 23 de juny de 2023, nomenant primera tinent d'alcaldia a la senyora Maria Dolors Pedrós Miquel i segona tinent d'alcaldia a la senyora Helena Laplana Gené. Bé, el número 3, creació i composició de les àrees de treball. En aquest punt nosaltres hem dividit una miqueta les regidories entre els regidors, o sigui que cal comentar en aquest cas que vam tenir una reunió prèvia amb el grup de compromís per Castellserà per veure si volien participar d'alguna d'aquestes regidories. Ens van comentar que no, ara suposo que explicaran. Nosaltres en aquest cas dividim el govern de la següent manera. L'alcalde portarà règim intern, economia, urbanisme, serveis i cultura. La regidora senyora Dolors Pedrós portarà drets socials i salut. L'Helena Laplana portarà igualtat, participació i joventut. El Pau Folguera portarà esports i la nova regidoria de sostenibilitat, que en aquest cas volem que englobi tant medi ambient com agricultura, com també energies renovables, i la senyora Noemi Canosa, turisme i educació. També s'ha posat regidors de suport en aquestes àrees, perquè en cas que s'hagin de combinar tasques, reunions, el que sigui, hi hagi algun regidor que també porti en aquest cas l'àrea. En aquest cas, l'alcalde participarà també a drets socials i sostenibilitat, la Dolors Pedrós, urbanisme i serveis i també educació, l'Helena Laplana també estarà a esports i economia, el Pau Folguera a igualtat, participació i joventut i la Noemi Canosa a salut i cultura. Si hi ha alguna qüestió al respecte. Si voleu parlar, sí. Nosaltres, com bé has dit, agraïm l'oferiment de les regidories que ens vas fer, perquè és mostra de consens i de cooperació. El que passa que creiem que al nostre lloc, segons els resultats obtinguts, ens toca ocupar el lloc de l'oposició i, per tant, creiem que podem aportar més propostes des d'aquest punt de vista que no pas des d'una regidoria en concret. Dit això, nosaltres votarem a favor de la composició que proposes amb els seus membres i, per tant, res més. Molt bé, merci. Doncs passem a la votació, senyora secretària. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat també. El punt número 4, en aquest cas, els nomenaments dels representants de la corporació, els consells escolars i el consell d'administració de la societat Urgell-Net. En aquest cas, la proposta és nomenar la senyora Noemi Canosa Blanco, representant titular, i la senyora Dolors Pedrós Miquel, representant substituta, als consells escolars tant de l'Escola del Terrall com de les Heres Parmillac. També nomenar el senyor Marcel Pujol Coll i la senyora Noemi Canosa Blanco com a representants a la comissió de seguiment de l'Escola Bressol, una comissió on també participa tant la direcció de l'Escola com l'AMPE com el Departament d'Educació. I també nomenar el senyor Marcel Pujol Coll, representant d'aquest Ajuntament al Consell d'Administració de la Societat Urgell-Net, que és l'empresa de participació pública que ens fa la recollida de la brossa. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat també.
Bé, el punt número 5, la designació dels regidors i regidores a la Comissió Especial de Comptes. En aquest cas, la proposta és nomenar com a membres de la Comissió Especial de Comptes la senyora Helena Laplana Gené i el senyor David Gascuenya Cercós, essent president d'aquesta comissió el senyor alcalde Marcel Pujol Coll. Si hi ha alguna qüestió? No? Doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? El punt número 6 és el nomenament de la Comissió Especial de delimitació municipal. Bé, en aquest cas, aquesta és una comissió que ve en base a un decret de la Generalitat de regulació i constitució de la demarcació territorial dels municipis de Catalunya, per les entitats municipals descentralitzades i mancomunitats també, per delimitar els diferents termes municipals. És una comissió que la darrera legislatura tampoc no s'ha reunit perquè depèn de la convocatòria del govern, però sí que volem deixar-la anomenada perquè si surt alguna convocatòria puguem treballar. I en aquest cas la proposta és nomenar l'alcalde, Marcel Pujol Coll, de regidors Dolors Pedrós Miquel i Alexandre Elias Panavera, tècnic del que ho és municipal, Rafael Casanovas Penyalver, i secretària de la que ho és de l'Ajuntament, senyora Mireia Alcina Puigdevall. Si hi ha alguna qüestió? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat també. El punt número 7. Nomenament del representant de l'Ajuntament a la col·lectivitat número 6 de la Comunitat General de Regants del Canal Segarra-Garrigues. L'Ajuntament de Castellserà té un representant a la col·lectivitat número 6 del Segarra-Garrigues i el que cal fer és ratificar o designar representant. En aquest cas, proposem que el representant de l'Ajuntament sigui el regidor de l'àrea de sostenibilitat, el senyor Pau Folguera Folguera. Si hi ha alguna qüestió? No? Doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Bé, en aquest cas el número 8, la proposta per la fixació de retribucions i indemnitzacions als membres de la corporació. En aquest cas, la proposta que es fa des de l'equip de govern és la mateixa que disposàvem fins a aquesta darrera legislatura, fixant una indemnització per reunions que impliquin pèrdua de mig dia de feina de 25 euros per persona, aquelles que impliquin pèrdua d'un dia de feina 50 euros per persona, desplaçaments amb vehicle propi 19 cèntims quilòmetre, desplaçaments amb transport públic segons la factura i àpats també segons la factura. En aquest cas els desplaçaments tant és pels electes com pels treballadors de la casa. Si hi ha alguna qüestió al respecte, doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. El punt número 9, l'aprovació, si s'escau, de l'acord d'encàrrec de gestió al Consell Comarcal de l'Urgell dels projectes, tasques de manteniment i adequació dels espais públics de l'Urgell i suport en tasques administratives i d'arxiu dins el marc del programa Treball i Formació, convocatòria anticipada pel 2023 i aprovació del conveni de col·laboració interadministrativa que el regula. Bé, com molts sabeu, el Consell Comarcal de l'Urgell és el que es presenta en aquestes convocatòries del SOC perquè hi hagi persones de diferents franges d'edat i tipologies que tinguin una formació i tinguin una feina remunerada. En aquest cas, l'Ajuntament de Castellserà sempre mirem de participar, demanant gent tant per la brigada i que pugui estar al carrer donant suport amb ells, com també amb tasques administratives aquí a l'Ajuntament. D'aquí aquests dos projectes, tasques de manteniment i adequació d'espais públics, brigada, suport en tasques administratives i d'arxiu, aquí a les oficines de l'Ajuntament. Des del SOC es dona persones al Consell Comarcal i ells són el que fan el repartiment als diferents ajuntaments de la comarca i també gent que es queda treballant al Consell Comarcal. En aquest cas aprovem aquest acord d'encàrrec i el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i el Consell Comarcal. Si hi ha alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat.
I el punt número 10, el sorteig per designar els membres de la mesa per a les eleccions generals del 23 de juliol del 2023. Entenc que és el punt que això sí que més interessa avui. Bé, el carregament ja es fa mitjançant un programa informàtic, aquest és el que tria les persones i el mateix programa ja és el que envia aquesta decisió a la Junta Electoral. Senyor secretari, quan vulgui. Sí. Quedaria, doncs, segons el sorteig, de la següent manera. Com a president, Maria del Carme Terré Pijoan. Com a primer suplent de president, Noelia Raimundo Reboso. I com a segon suplent de president, Àngela Torres Balasc. Vocals. Primer vocal, Jaume Pujol Guixer. Primer suplent de primer vocal, Olga Aleu Sandrós. I segon suplent de primer vocal, Lídia Gamero Saltiveri. Passem. Segon vocal, Judit Martínez Boldú. Primer suplent de segon vocal, Elisabet Sanàbria Llonch. I segon suplent de segon vocal, Sergi Vidal Berguedà. Doncs fet el sorteig, donem per acabada la sessió d'avui. Són les 7 de la tarda i 16 minuts. Moltes gràcies i gràcies a tothom. Gràcies.